un altre objectiu en aquest món als empresaris que no sigui aquest, créixer i crear empleo. I presento, en fi, a l'alcaldessa. Per tant, Gavà és una ciutat que ha de crear oportunitats econòmiques, però que també l'economia s'ha de saber adaptar integrat a aquest model i a aquest entorn. I això no s'ha d'entendre mai, no volem que s'entengui mai, com una condició, sinó com una oportunitat que dona i que incorpora valor afegit. I aquest és el nou model, el nou paradigma que moltes vegades expliquem de la nostra ciutat i la nova agenda econòmica, com els deia, molt centrada en la sostenibilitat. Gavà és una ciutat per treballar i és una ciutat per viure-hi. És una ciutat per invertir, és una ciutat amb qualitat de vida i és una ciutat de qualitat.